Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Recorda que pots pausar el vídeo tantes vegades com ho necessitis. Comencem. Dictat 18. L'esquirol del bosc. L'esquirol del bosc. Ahir a la tarda vam anar al bosc, punt i seguit. Ahir a la tarda vam anar al bosc, punt i seguit. Hi havia molts arbres i feia una mica de vent, punt i seguit. Hi havia molts arbres i feia una mica de vent, punt i seguit. Tot era molt tranquil, punt i a part. Tot era molt tranquil, punt i a part. De sobte, vam veure un esquirol, punt i seguit. De sobte, vam veure un esquirol, punt i seguit. Portava una nou a la boca i corria molt de pressa, punt i seguit. Portava una nou a la boca i corria molt de pressa, punt i seguit. Ens va mirar un moment i va desaparèixer entre les branques, punt i a part. Ens va mirar un moment i va desaparèixer entre les branques, punt i a part. Abans de marxar, vam fer una fotografia, punt i seguit. Abans de marxar, vam fer una fotografia, punt i seguit. Va ser una excursió molt bonica i la recordarem durant molt de temps, punt i final. Va ser una excursió molt bonica i la recordarem durant molt de temps, punt i final.